Bé, avui tenim un dia una mica especial, hem de fer moltes més coses. Sí? M'estan fent senyals, no sé què. Molt bé. Hem passat una situació molt greu per l'empresonament del molt honorable Carles Puigdemont. Per sort l'han deixat sortir, però en fi, està al carrer. Això no vol dir que hagi acabat tot, El dia 4 s'ha de presentar, però en fi, si tenim confiança en la justícia, no la justícia aquesta a la que estem acostumats, sinó una justícia que s'assembli al que ha de ser, esperem que tot vagi bé. En aquest dia tan especial que hem tingut, avui els cants seran també ben estranys. És a dir, començarem com sempre i aleshores les entitats faran els seus manifestos, etc. I, en fi, ja veurem, serà un dia que hi haurà una mica de tot. Així doncs, comencem amb el minut de silenci. Ja? Bona nit a tots i a totes. I a més, amb cares somrients, perquè avui, amb un malson que va començar ahir, avui ja sembla que el sol surt d'una altra manera. Aleshores, com cada dia, anem a llegir el nostre manifest. Cada dia ens manifestem aquí per denunciar la repressió de l'estat espanyol contra l'independentisme. El cop d'estat contra les nostres institucions amb el nefast 155 ha menystingut el vot dels catalans i ha portat a l'exili els següents membres del nostre govern legítim. El president de la Generalitat, el molt honorable Carles Puigdemont.
la consellera Clara Ponsatí, els consellers Toni Comín i Lluís Puig, conciutadà nostra, i les diputades Anna Gabriel i Marta Rovira. Els altres 7 membres del govern i els 2 líders socials empresonats durant més de 3 anys han estat indultats, però es tracta d'un indult reversible i parcial que els inhabilita per exercir càrrecs públics. Els tribunals, cúpules judicials i forces de l'anomenat Orden Público es dediquen a presentar acusacions gent imparcials i sovint falses contra més de 3.000 represaliats, entre els quals tenim 12 joves terrassencs, 40 persones perseguides pel Tribunal de Cuentas i gent a la presó per criticar un règim que és continuador del franquisme. La vulneració de drets que això significa interpel·la tots els demòcrates. Si l'única manera que té l'Estat per retenir-nos és la força i la violència, aquest estat esdevé il·legítim. Demanem una solució política per a les aspiracions democràtiques de Catalunya i que l'estat espanyol compleixi les crides dels diferents organismes europeus retirant les accions i acusacions contra tots els represaliats a conseqüència de l'1 d'octubre. És per tot això que us volem lliures i us volem a casa. Quan a Barcelona hi havia uns quants manifestants amb tot de Mossos allà al davant que no ens deixaven passar, hi havia una periodista que m'ha preguntat: i no esteu cansats ja? Dic, cansats? Però tu saps l'alternativa quina és? Tu has vist la cara d'aquesta gent, la força que té? Ella, per què no ha estat mai aquí a la plaça del Raval? Per què no us han vist les cares? Avui estem de festa per una petita cosa, però que penso que és importantíssima. Avui en aquest acte de l'Ajuntament hi som tots. Hi ha Esquerra Republicana, hi ha Junts per Cat, hi ha Òmnium, hi ha l'ANC, hi ha els CDRs, i sou tots vosaltres, és que hi som tots! La força del moviment independentista és imparable. I avui aquí, aquesta moció, la compartirem. I la compartirem amb força per seguir lluitant i per seguir endavant. No ens aturarem i tornarem. Una regió d'Espanya no volem ser un país ocupat. Volem la independència, volem
rendirem, malgrat els cops d'Espanya, no ens rendirem, serem independents. Lluitem i lluitarem, tots per la independència, lluitem i lluitarem, república serem! Ara us llegirem el manifest que han preparat conjuntament Òmnium, ANC i els partits polítics. I us els llegiran precisament el Pep. I la Montse Trullàs. L'Associació de Municipis per la Independència, Òmnium, ANC i el Consell de la República han consensuat aquest manifest, que és el manifest de suport al president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont. La repressió contra els líders polítics catalans no ha finalitzat amb l'indult i la posada en llibertat dels presos polítics. La realitat és que continua la persecució contra els independentistes catalans amb moltes i diverses causes obertes encara. Avui la tenim present, ben viva, ferotge i sense límits ni normes democràtiques. El president de la Generalitat de Catalunya a l'exili, el molt honorable Carles Puigdemont, va ser detingut la passada nit per la policia italiana i fa poques hores que hem sabut que ha quedat en llibertat sense mesures cautelars per part de l'acord d'apel·lació del Sàcer a Sardenya, a l'espera de la resolució de l'Euroordre. Aquest fet, que ens alegra profundament, demostra, però, que el joc brut i les trampes per part de l'estat espanyol continuen. Un estat amb un llindar democràtic precari i que només actua amb un gran sentiment de venjança i d'odi cap al nostre poble i cap als nostres líders polítics. Amb la posada en llibertat del president Puigdemont, que mai hauria d'haver estat detingut, l'estat espanyol cada vegada està més sol a Europa, davant de les argúcies legals per destruir el legítim clam d'un poble que vol exercir els seus drets. Aquestes maneres de fer no ens venen de nou, però no per això cada vegada que ens trobem cara a cara amb aquesta realitat no deixa de sorprendre'ns fins a on pot arribar la seva manipulació i com immens pot ser el seu atreviment amb organismes internacionals. El poble de Catalunya, els i les electes que el representem, no ens cansarem mai de defensar els nostres drets i llibertats. Ho hem fet en els darrers 10 anys i ho farem tot el temps que calgui. No cedirem, no ens farem enrere, no permetrem que tots nosaltres visquem en un estat que ens considera ciutadans de segona, que vol sotmetre la nostra identitat amb trampes jurídiques i amb la imposició d'una justícia inquisitorial, on l'enemic és culpable i l'amic rep tots els favors. Avui, un cop més, ens trobem novament al carrer, davant dels ajuntaments, que són les institucions que vetllem des de tots els racons de Catalunya perquè es pugui viure en llibertat. Hem sortit a les places centenars de vegades i ho farem tants cops com sigui necessari. Avui ens hem posat al costat del president i eurodiputat Puigdemont, el molt honorable president Puigdemont, i continuem demanant a la justícia europea que protegeixi la seva llibertat, que és la nostra. Continuem endavant amb el nostre projecte de país, amb la construcció de la República Catalana, i ens alçarem totes les vegades que sigui necessari per arribar al nostre objectiu. Tot el suport al molt honorable president Puigdemont i visca Catalunya lliure! Visca! Seguim amb el que sabem fer aquí cada dia, que és cantar amb molta força i amb molta dignitat. Bella, ciao! Catalunya, aquella terra, els segadors, cop de fals, és Catalunya, la nostra terra i el nostre
nostre camp, nostre clam, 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 i el nostre esclat de llibertat, els nostres presos i exiliats. Aquí cadenes que ens fan esclaus, així podem viure en pau, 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 trenquem cadenes de repressió, volem un nou país millor. Trenquem cadenes que ens fan esclaus, adéu Espanya, adéu-siau. Trenquem cadenes que ens fan esclaus, adéu Espanya, adéu-siau. Adéu, bon vent! Ara us llegiré un manifest de l'ANC de Terrassa. Una vegada més, l'independentisme sortim a les places i carrers per denunciar un nou atac repressiu de l'estat espanyol, aquest cop contra la figura del president Carles Puigdemont, detingut a Sardenya a instàncies del Tribunal Suprem espanyol. I tot això enmig d'una repressió que no s'atura, com demostra el cas dels detinguts del 23S acusats de terrorisme. I el de la Tamara Carrasco, muntatges policials, de manual. El missatge és clar, ens volen esporuguits i desmobilitzats, però no ho aconseguiran. Aquesta nova agressió de l'estat espanyol mostra un cop més que la taula de diàleg neix ferida de mort. Quin diàleg pot haver-hi amb un govern mentre ens agredeixen sistemàticament? La base d'una negociació política rau en una confiança difícilment atorgable al Regne d'Espanya, perquè la seva naturalesa, tal com ens ha ensenyat la història, li impedeix atendre's a pactes i promeses dialogades. Però aquest cop el Regne d'Espanya ha anat encara un pas més enllà, permetent que el poder judicial espanyol qüestioni la jurisdicció europea, manifestant així, de manera desacomplexada, les seves mancances democràtiques a ulls d'Europa. Mobilitzem-nos i no deixem que aquestes mentides i aquests tripijocs els surtin de franc. Defensem els nostres drets fonamentals, la nostra sobirania i les nostres institucions. Fem saber a Europa que exigim l'alliberament del president Puigdemont com a electe i eurodiputat. La independència depèn de nosaltres i del lideratge i mobilització permanent del moviment popular. Hem de recuperar la unitat estratègica amb les institucions per forçar la implementació d'un projecte polític de futur que no passi per Madrid i que se centri en la voluntat del poble català, la independència. I per tot això, des de l'Assemblea, reclamem als partits independentistes el retorn a una estratègia de confrontació i lluita per l'alliberament nacional, l'única garantia per defensar Catalunya. Davant d'aquest nou embat repressor, avui tornem a fer una crida a tots els catalans. Cal reforçar tots els espais i organitzacions populars de ruptura, els sindicats, les organitzacions culturals i lingüístiques, espais de consum que plantin cara a l'IBEX 35, espais juvenils i estudiantils en instituts i universitats. No deixem espai al desànim o a la desmobilització. El passat 11 de setembre van demostrar que, tot i la pandèmia, l'independentisme popular continua actiu, fort i organitzat. I el proper cap de setmana, amb els actes de l'1 d'octubre, les marxes arreu del país del dia 2 i la manifestació a Barcelona del dia 3, ho tornarem a demostrar. Independència és llibertat. Visca Catalunya lliure!
per la llibertat, que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors, i que el dia comenci ara quan surti el sol. Estaràs al meu costat, serem més forts si estem units. Més enllà de la mentida i la violència hi ha la pau. Somriu, aixeca't i lluita per la llibertat. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors, i que el dia comenci ara quan surti el sol. Si unim les nostres forces, l'enemic no passarà. El joc brut i els seus abusos no ens podran mai fer callar. Cosa a cosa trenquem les cadenes de la repressió. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors, i que el dia comenci ara quan surti el sol. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors, i que el dia comenci ara quan surti el sol. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors, i que el dia comenci ara quan surti el sol. Quan surti el sol. Perquè veieu que la mobilització és grossa i grossa i grossa, us explicaré una mica 1, 2 i 3 i 4 d'octubre tot el que s'està preparant. Dia 1 d'octubre. Som un poble que ens llevem molt d'hora. Al dematí ja hi haurà coses, però heu d'ajudar els CDRs a fer-les. Si no teniu, us heu de posar en contacte amb els CDRs que tingueu al vostre barri. Si no sabeu amb qui, ara quan s'acaben els cants, us quedeu aquí, que passem contactes de CDRs per poder ajudar les coses que es prepararan el dia 1 al dematí. Més coses el dia 1 de matí. Hi ha un autocar que sortirà d'aquí a les 9, que se n'anirà a Illa, a Rosselló, matí per Estellà, després hi haurà uns parlaments polítics i després l'autocar mateix us portarà a Figueres, que hi ha un concert a les 8 del vespre. I després de Figueres cap aquí. Si voleu anar-hi, la Teresa després aquí ja va prenent nota, d'acord? Més coses el dia 1, però espero que no me n'oblidi cap. A la tarda. Aquest any es vol donar molt suport a les escoles que van llepar el dia 1 d'octubre. Per tant, en el Vallès, l'escola que ens pertoca anar a reivindicar és una escola de Sabadell. També farem un autocar per anar d'aquí a Sabadell. Per tant, el dia 1 a la tarda hem d'anar a Sabadell. Els cants estaran igual, però l'acció forta es farà a Sabadell. El dia 2, qui vulgui pot anar a Girona. Hi ha una tot de conferències, us heu d'apuntar. Però també aquestes conferències es poden fer, les podeu sentir per streaming. Al local de l'ANC n'hem triat 2 i ens connectarem. Per tant, us convidem a venir al local de l'ANC al carrer Torrent 153 al matí a les 10 i a les 12 per seguir les conferències. I a la tarda aquí als Cants tindrem representants dels sectors represaliats que tenim aquí, del SAT i de les represaliades del 23 d'IFA, que ens explicaran com han viscut i com ho fan per sobreviure i com ho fan per continuar la lluita. Això el dia 2. I les marxes també són el dia 2, oi? O són el dia 3? Quan són? El 2. I el dia 2 també hi ha unes marxes també per arreu de 3 punts de Catalunya. Entreu a la plana de l'ANC i mireu a veure si us ve de gust fer-ne una estona, uns quilòmetres, però també seguim mobilitzats. I el dia 3 a la tarda
aquí és on farem la gran moguda reivindicant l'1 d'octubre i reivindicant el 3 d'octubre la força de la gent que va sortir al carrer. També vindran els representants polítics, vindran les entitats i serem tots. Vindrà en Jordi de Salvador també per ajudar-nos una mica a donar un toc d'humor a tot plegat. I passarem les vostres fotografies i els vostres vídeos del vostre 1 d'octubre. Sabeu que teniu una adreça, terrassa@assemblea.cat. Envieu-nos les vostres fotos. Com veu viure l'1 d'octubre? Quin record que dieu, ostres, per mi va ser això? Envieu-nos. Farem un vídeo on ajuntarem totes les vostres imatges. D'acord? I encara més coses. Bé, bona nit a tothom. Avui sabeu que hem estat en vetlla tot el dia perquè el molt honorable president Carles Puigdemont va ser detingut. Per això avui la plaça encara fa més patxoca. Però també van detenir el president del nostre govern, del govern del Consell per la República. I per això pensem que és la millor ocasió per recordar-vos a tots i a totes que el dia 4 d'octubre acabarà el termini per presentar les candidatures a ser membres de l'Assemblea de Representants, la primera Assemblea de Representants, el primer Parlament de la primera institució de la República Catalana. Aleshores, us animem, us convidem a que vosaltres en pugueu formar part i presenteu la vostra candidatura i que animeu a les persones del vostre entorn que creieu que poden fer un bon paper representant la nostra jurisdicció, que és la del Vallès Occidental, ho és, i tenim dret a escollir-ne 6 persones del poble, de la nostra comarca o subcomarca, per tal que ens representin durant 2 anys. És molt important que tinguem una bona participació en aquestes eleccions que sabeu que seran a final del mes d'octubre, el 29, 30 i 31 d'octubre seran les eleccions. I allà podrem votar simplement amb la nostra identitat republicana. Però el dia 4 d'octubre és molt important que hagueu animat a tothom que cregueu que pot fer un bon paper a presentar-se com a candidat, com a candidata a l'Assemblea de Representants. Al mateix temps, hem d'animar els polítics que ens representen a l'Ajuntament de Terrassa, que ens representen al Congrés dels Diputats, que ens representen al Senat, a les Diputacions o al Parlament de Catalunya, perquè també hi haurà una urna per escollir-ne 30 representants de càrrecs electes, perquè aquesta assemblea estarà formada per 40 representants que seran càrrecs electes, que seran gent que ja ens representa en altres institucions, i 81 persones que no són càrrecs electes i que de la nostra subcomarca en seran 6. Són dels territoris amb més gent a aportar a l'Assemblea de Representants i per això hem de fer un bon paper. El dia 16 d'octubre, que serà dissabte a la tarda, presentarem a les candidates i els candidats i començarà la campanya electoral. I recordeu, a final de mes, teniu preparada la vostra identitat des del Consell Local, el nostre local aquí, al carrer Major, us ajudarem en tot el necessari perquè pugueu votar. Moltes gràcies. I ara l'anunci transversal, i és que estigueu preparats i preparades l'1 d'octubre. Prepareu, com sempre, la motxilla, prepareu roba còmoda, sabata còmoda i estigueu molt atents i molt atentes a les xarxes, perquè hi haurà convocatòries. D'acord? Visca Catalunya! Lliure! Bona tarda. Com ha tuitat el Gonzalo Boye, s'ha quedat una muy buena tarde. Després de tot
al matí drets allà a Diagonal Aribau, a la tarda hem tingut una bona notícia. Jo vinc per recordar-vos el que ja vaig dir fa uns dies, i és que demà es fa un acte antirepressiu pel cas de les detingudes 23S a Sentmenat, perquè ara fa 2 anys que es va produir les detencions de l'operació Judes, i demà es fa un acte amb les represaliades, amb Alerta i amb la participació de tot el moviment independentista que es vulgui sumar. Comença a les 12 a la plaça de la Vila de Sentmenat i durarà fins tard. Hi haurà dinar, hi haurà xerrades i hi haurà la projecció del documental de matinada, que relata, on els represaliats relaten com va ser la seva detenció. I animo a tothom que pugui a desplaçar-se a Sentmenat i donar suport a aquests represaliats, igual que avui hem sortit a donar suport al molt honorable president Carles Puigdemont, que també és un represaliat, i en som tots, i tots estem al mateix vaixell i ens hem d'ajudar uns als altres. Moltes gràcies i bona tarda. Tots som CDR, tots som CDR, tots som CDR, tots som CDR, tots som CDR. De la guilleria sortíem a l'espater, ens faran a sants de guerra les parets del cavaller. Des del sal a la senyera, des del far a Mataràs, el trabuc de Serrallonga tornarà als amagatalls. Torna, torna, Serrallonga, que l'osi Serrallonga, ens arrencaran la lletra, que la terra trobaran. Torna, torna, govern nostre, com majús empresonat, ens han declarat la guerra, guanyarem per dignitat. Torna, torna, govern nostre, com majús empresonat, ens han declarat la guerra, guanyarem per dignitat. I anem acabant ja, però com sempre, donant-vos a tots moltíssimes gràcies per ser-hi sempre. Els que esteu sempre aquí, al Raval, els que feu feina des d'una altra banda, des d'un altre racó del país, perquè hi ha molta de gent que va fer feina de formigueta. Moltes gràcies. Estigueu atents a les xarxes, perquè no es pot dir tot el que es farà. Per tant, recordeu, si algú vol ajudar els CDRs, ens quedem ara aquí un moment, d'acord? I res, endavant, seguim, acabem. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent, tan ufana i tan
fa